Agres i dolces, si em falles. Benvinguts i benvingudes Forelluts i forelludes. a un nou capítol de Agres i Dolces. Brindem, perquè aquestes Brindem tasses ho mereixen. És que mira que xula. Vale. Com les influencers. Una setmana més estem així en el vostre dispositiu de confiança. I el vostre podcast de confiança. Sí, som nosaltres. Segur. Espere. Ho donem per fet. De moment parlem de... Clar, de les novetats d'estos dies últims nostres. Tu, què? El carnet? Que el carnet, madre mia. Jo És que està fent pràctiques i és una cosa hi mantindré en secreto, però no em deixen. No, és que ara perquè ja... fa molta il·lusió. Eres una figura pública ja. I ja tot el món ha de seguir la Jo el teva que vull és evolució. quan de repente tinc el carnet ja, anar per ahí que ningú sàpiga que tinc el carnet. No, pues ja. Però clar, si el profe d'autoescola porta per tots els carrers d'Agres, pues qualquera. I si fas un podcast... Estem molt contents perquè hem arribat a 300 seguidors. Bueno, Uau. això ho veureu més tard. Igual I el meu ja hem arribat a 400. Sí, perquè estem gravant amb molta antelació. Jo mai, jo no sé tu com estàs duent la carrera, però jo en la carrera mai he fet les coses en tanta No, la antelació. carrera. Com això. Mai m'he pres res tan en sèrio com això. Podria ser broma, però crec que no és. No, però això, que estem molt contents dels 300 seguidors i I des TikTok. a TikTok que tenim 200 ja. Tiquitoca, És tiquitoca. que molt xulo. Jo TikTok no gastava fins ara. O sigui, ho ha tingut a temporades i ara m'ho ha descarregat i estic flipant. Per què? De com funciona, de que això va... Això va... Com el... Però jo el Reels em pensava que anava més Mal? xotxo I va molt bé. i va... Els Reels, ojo. El Reels, ojo. És que sense haver estudiat màrqueting ni res d'això, Estem, fent vamos. unes planificacions i unes estratègies, bueno, en fi. Avui vos portem un capítol que a mi em fa molta il·lusió perquè em recordo a aquests moments de la infància que molaven tant quan anàvem en el tren a... Però ho parlarem Ja, amb és el que ja convidat. estàs dient, no? Anem a portar el convidat ja perquè és Va. molt xulo que tingui que parlar, ¿vale? Vale, Així que donem el pas a Arturo. Ja tenim així el nostre convidat d'avui, Arturo, el piscinero d'Agres oficial. Acá Benito. Acá Benito. ¿Qué pasa, genteta? ¿Cómo esteu? Muy bien. Ay, Benito perquè és Benito. Sí, és que perquè també és l'ha Benito. explicat. Benito és perquè aquest estiu vam fer... Va, digues. fent la part Este 2 estiu, així. este estiu van fer un sainet i Benito, bueno, i Arturo era Benito. Vale, avui anem a parlar del principal tema, encara que després parlarem de lo del piscinero i tot això. El principal tema és falles, perquè este cap de setmana que ve ara són falles. Ja sabeu el que diuen. Si em falles... No anem a seguir perquè mos censuren. I en Pasqua tampoc. I Pasqua tampoc. No n'hi ha manera. Jo em fa molta il·lusió este capítol perquè me'n recordo molt de quan érem xicotets, que col·leccionàvem els bitllets del tren. Me'n Ah, recordo. yo no, porque yo ya estaba en Valencia. No, ja, però fèiem Pokémons hasta dels bitllets del tren. Tal qual. Espera. No és broma. Que anàvem en falles, En falles. tu, bueno, la teva família i la meua, a València, en ells, en la seva família. Perquè ells... O sea, ells en sa casa i nosaltres en el piso. En el que piso de teníem, Matías. que teníem aquí en València. Entonces, anem allí A passar-hi uns quants dies. i com passàvem el túnel de per baix de Giorgeta Sí. i ja arribàvem a sa casa, que està al costat de l'estació de l'AVE, però no anem a dir el puesto ni la porta perquè No, si no, no, perquè si no, no, ens no. veniu a acosar. Que venen, que no. I era per Això. vosaltres anar en tren, era Lo màxim. la Allò màxima necessitaven experiència. En tren. Que ara, que estem en tot això de la merda de tren que... Anem a fer una reivindicació. Abans de fer la reivindicació, jo vull dir Digues. que el trajecte València-Alcoi i tot el que és la Una mitjana puta merda. distància és una merda. Sí. Però el trajecte més bonico de tot el País Valencià és Xàtiva-Alcoi, València-Alcoi, Així no. per tot el paisatge que combina, rotllo la muntanya, després El la pantà part de de la Bellús. Ribera, els Arrongers... Ontinyent. Ontinyent. Tot i se pot. On tinguem molt... No, no Ontinyent, sinó quan vas a Ontinyent a Agres és preciós. Ah, sí, perquè està ple de túnels. Està guai. No, però anem a fer una reivindicació. De tren, n'hi ha que dir-ho clar. Renfe. N'hi ha que dir-ho clar, Una... Vale, A no ser que patrocini este podcast, que ja no serà tan... Si patrocines este podcast, jo puto el tren totes les voltes que tu vulguis. Però com no va ser així, anem a reivindicar que n'hi ha que invertir en els trens que passen per llocs xicotet, per Pa poder anar a poblacions falles xicotetes.
No, És perquè... que no són xicotetes. Xàtiva Alcoi no és una població xicoteta. Ja, La que ho i la via és una aprofitem. merda, el tren és de Bueno, la gasolina qüestió és que encara... podríem parlar de lo mal que està la via del tren moltes hores. Però la cosa és que a nosaltres ens encantava perquè, a més, com més durar el trajecte, millor. I, claro, en això, a este tren no el Jo vaig guanyem. contar una anècdota, que és quan anàvem... Quan passàvem al Baida, que venia la part de Bufali. Quan venia Bufali... I mos feia tot molt Quan venia Bufali, es posàvem a bufar dins del tren, en plan... per arribar a Bufali. Tu imagina que eres una persona que agarres ese tren tots els dies i ese dia veus a dos chiquillos bufant. Dius, això Que no bufant-se. Jo, com No. persona que l'agarra molt, m'encantaria. Ja. I, És que tu eres tu. Però quines anècdotes tenim més del tren? El Home, Xati Massanassa, que feia molta va risa. que anava a fer el transbordo moltes voltes. És que era una experiència, Era full experiència. I jo, després de viure en una ciutat i d'haver d'anar totes les setmanes i d'haver d'agarrar el metro, l'autobús o el que siga, estàs de certes coses i de retrasos i de transbordos, està un puesto. Jo flipava perquè jo no havia vist... Jo anava amb ma mare o en qui siga i anàvem en el tren de Xàtiva a València, cada volta que anava paràvem en una parada, aixina, i claro, la motxilla, la maleta, era horrible. Bueno, i parlem ja de quan anàvem a Falles, que això s'emet la setmana de Falles, no sé Sí, si ho mira, han dit. falles. Nosaltres feien col·lecció, me'n recordo jo i Arturo que feien col·lecció de tot, per fer Pokémons. Tal qual. Jo me'n recordo de quan nosaltres, a casa, a part de jugar a quins jocs jugàvem? Que es posàvem un Pokémon, el Zelda i això. Que posàvem muñequitos i luchàvem. Ah, en la Wii. Jo en sa casa vaig viure per primera volta una persona que menjava les gambes en tenedor i en cuchillo. Sí, això és de veres. Soc de les poques persones del món que talla les gambes. I jo així no. Pues no te se nota. I jo així no. Què? No, és que jo tinc moltes... M'estan venint moltes coses. Pues va. Primera, jugàvem al joc ixe. Després, les gambes. Després, fèiem ous Pokémon. No els que clavàvem baix la manta, que vam dir la setmana passada, no. Fèiem uns ous Pokémon de paper i què fèiem en aquests ous Pokémon? Pues li posàvem pasta de dents, en la llevadora... Els deixàvem secar en la terrassa. Era paper. I es clavàvem a la llavors posàvem pasta de dents perquè naixeren els Pokémon. I claro, mentre fèiem això... Naixien. Mentre fèiem això, tenien que estar dibuixant els Pokémon que anaven naixent. Ah, bueno. És que, claro, el comedor del fondo de ta casa de passillo, això donava molt. I altra cosa, molt important. Jo de casa sols me'n recordo de hàmsters, pot ser? Sí, he tingut I de la hàmsters. teua llitera, que és baixar. Sí, encara està. Però molt important. Què em dieu de la fallera de la fotografia? Ostres. Tu te'n recordes de la fallera de la Jo crec que no fotografia? estava aquest any, Jo crec que sí. Estaria, però no estava amb nosaltres. Era Antonio. Quin Antonio? Antonio va vindre un any amb nosaltres i crec que era l'any de la fallera major de la fotografia. En tot cas, explica-ho. Era Ramon, que portava una càmera tot el rato, i nosaltres... La fallera major de la fotografia, però jo me'n recordo de dir-ho en el balcó de ta casa. És de veres. Però jo crec que ja tenia A mi- Instagram, A mi no em sona. No, M'ocuparíeu la casa o algo perquè... De totes maneres, com jo vull que tu, que eres de València, eres de més puestos, jo crec. També. Sí, jo sóc de tot el món. Jo ja Ah, no sé... Ciudadano del mundo. Ui, no parlo per Però això. eres prou de València. Sí, al final... I a més que viviu molt prop d'on hi ha moltes falles. Com Tu és col això? estava al costat de la plaça Espanya. Sí. Com és Sí, jo aquesta passo- experience? Pues mira, jo, com persona que ha viscut tota la vida al Cap i Casal, a València, és com... Al final és una ciutat de moltes llums i moltes sombres, no? Té un poc de tot. El fet de viure les falles tens temes roïns com les xurreries davant de tots els puestos, els petardos a moltes hores, després el que va passar fa poc de... M'estic passant molt, bibliografia, un tuit d'això que és en Twitter de que en la crida no van... Bueno, abans ho feien tot en castellà i ara, per exemple, en la música cançó en valencià... Una, en la que te van posar una que ho va dir la DJ. I jo, una, ne puse una. I jo, Primex! Ne puse una. Anant al tall, en el tema de les falles, al final estem parlant d'un tema cultural, no? I crec que tenim que entendre també la cultura com un arma de transformació, no? Perquè al final no sols són festes, al final també està la literatura, les costums, la música, la pintura, no? Claro. Però primer tenim que transformar-la nosaltres i posar-la
a l'ordre del dia i anar actualitzant. Al final, ens tens que córrer, les coses tenen que anar canviant i com està la gent avui en dia, jo no m'imagine a X persona de X col·lectiu ocupant X càrrec important de falla, ja siga una capitania de moros i cristians o una fallera major. Aixina que la gent a voltes que està molt clavant en aquestes coses és com molt tancada en aquest aspecte i a voltes jo crec que tenim que entendre els problemes que hi ha en aquestes festes i anar canviant. El tema de les... Claro, que si no... Claro. Però tan falles com has dit, moros i cristians... Com i totes lo les que siga. coses. O sea, seria un tema per parlar un podcast sencer d'això, no? Ja. Lo que he dit abans, no? I també València, una ciutat que s'està convertint més cap al turisme de fora i tot, Ja. s'està fent tot d'una manera poc nostra, no? Poc del poble que és d'ahí. Al final, pues, això ja el tema de l'idioma, de costums i de tal, que a lo millor s'estan perdent pel fet d'arribar a un públic major quan l'objectiu principal no ve d'ahí. Exacte. I a més és que passa això, que moltes voltes en lo del turisme s'enfoca molt a vendre-ho en plan com un decorat on la gent vinga i passa 3 dies i se'n vaja, i s'ha de cuidar perquè al final a la gent d'ací, sobretot a la gent dels pobles on es fan falles o ciutats, li agrada viure això de a la seva manera. Claro. I en les seues i en la seva forma de fer les coses. I si venen de fora i tot és adaptat al turista, pues està molt bé, però jo crec que el turista hauria... Si vol ser... El turista ha d'adaptar-se a les condicions així, però Claro, que vulguen o no i el vulguen. turisme està molt bé quan és un turisme responsable i és un turisme que no perjudica a lo que n'hi ha on vas. Però és el que estem parlant poquet. a lo millor en relació del tren. Al final és més fàcil que vinga a falles una persona de Madrid que una Molt persona més de Petrer. fàcil. Més barat, més ràpid i més tot. Però Això molt està fort, mal. molt fort. És que és molt Està fort. molt mal. I a voltes hi ven les ganes. Però enguany sí que vaig a esteu en falles. falles ara mateixa? Jo no. Jo sí. Jo quan es publiqui este podcast ho estic en Gandia i demà, o sea, el dijous me'n vaig a falles o ja estic anant. Vale, jo enguany no aniré. Jo enguany sí. I també volia comentar algo respecte al tema de les falles. Jo avui m'han convidat a la mascleta, Joan Ribó era amic meu, ja no som amics. Joan Ribó era amic teu? No. Que sí? Però som amics. Bueno, ja no. Ja Joan no. Ribó, si m'ho escolte. No, Per què? Perquè també al final passa al final en tots els puestos, no? Però en València, una ciutat tan gran, està bé que es creen ambients alternatius dins del món de les festes populars i de les festes populars i de les falles. Però, clar, si l'única opció alternativa tens que fer una gincana que ni en el centre excursionista de les Caves, pues... Coses com el concert i ser gratis, no? Estàs parlant. Sí, el concert i ser gratis. Que tots vam comprar cervesa... Que això no es pot fer així. No? Si es fa les coses per la gent, s'ha de fer les coses per la gent. No que la gent hagi d'haver d'estudiar 3 màsters. Si pagues, doncs paguem, però no vas a fer ahí un... Exacte. I tot per guanyar-se els diners d'una marca. Clar. Capitalisme. Menys gincanes. Menys gincanes i més paelles populars. No, paelles, a mi la paella no m'agrada. A mi sí. Calçotades. Més, com era, bullit popular. Bullit popular. Calçotades, poc es parla de les calçotades. Això s'ha de reivindicar, el bullit popular. L'any que ve, popular. en comptes de paelles, bullit. L'any que ve en Quintos farem un bullit popular. Pel dilluns, per dinar, bullit popular, perquè mos farà falta. Perols, i ja està. Això està molt bé. Jo me'n recordo una volta, lo de... Tu te'n recordes aquella nit del foc? Sí, no? Sé quina Estàs pensant en la referència. Sí. mateixa? Estàs pensant en això? Sí. Claro, nosaltres érem xicotets i tot el dia passejant, i igual ara es Uf, cansaríem jo em pensava moltíssim, que era horrible. No, En aquelles edats es cansaren més. jo em cansava molt. Jo em pensava que eren caminates i potser anava de Xàtiva a l'Alameda. Home. O sigui, Xàtiva, carrer. No, Xàtiva, poble. O sigui, ja... Ja, no. Home, el que caminàvem es feia el camí de Santiago 4 voltes. La cosa, espera, lo de la nit del foc, que era una volta que em va fer molta gràcia, que estàvem a la nit del foc, tot el món esperant-se una hora, o no sé quantes, I jo 5 minuts antes de començar la nit del foc. ell me se va dormir damunt. Hi ha una foto, no sé si l'adjuntarem perquè tal, però No sé si la trobarem. sí que la trobarem. Ah, vale, Si pues la busquem, ajuntem-la, trobarem. ajuntem-la, va. Vale, I que és- la foto que tenim en l'H Perudeta. Ah, ja, això també la penso Així notar. Pa que vegeu. en els motxilets d'estes. Horrible. Pa que vegeu el glow up, Sí. Que mal. Ara estem bé. Estem així en la foto. Estem així en la foto. No, tu no deixes. No, Sí, tu no sí, dius. jo. I Pues Don Pare. segur que en alguna altra.
foto. Vale, buscaré fotos de falles i ho posaré. Qui estiga sol sentint-ho, pues que pose pause, que entre al vídeo, que ho No, mire... no, que ho veig a 2 voltes. Exacte. Claro. Ho sents primer Més una volta i visualitzacions. després ho fas en la càmera. Vale. Però això, que lo que estava dient jo és que en falles, nosaltres quan érem xicotets estàvem tot el rato jugant. Es cansàvem, però al final... Era molt divertit. I jo era com... A mi m'encantava. I per això ara seguís mantenint que m'encanten falles, però perquè a mi m'agraden molt. A mi... els petardos no molesten, però perquè estem acostumbrats, jo crec. Ja. Sí, a veure, tu eres el loco dels cohetets. Ja no, veus, de tant de tirar coets antes... Ja te Antes no parava de tirar coets Ja, i i ara m'encantava. de comprar coets tot el rato A la, perquè a la, era a la, un de, pesat. a la de Xàtiva, a la de al costat de la... I la tenda de xutxes, que De los anem a caramelos. reivindicar aquesta tenda de xutxes perquè ja està tancada. És veritat. La Era tenda de que- coets no. I la de xutxes, quina et dius? La que anem al La costat de la casa de estació de las tren. xutxes, crec que es deia. Que Casa de tenia, las que tenia golosinas. De los caramelos. La casa de los caramelos, que tenia la part de dalt, un Tota plena de techaet caramelos. plena de caramelos. Que dic, ixes això és a la que mentida. anava. Ma mare, quan era xicoteta, ja anava a estudiar abans. Pues ja l'han tancat. O a viure, o a no Ja sé. l'han tancat. No sé si, respecte també al tema dels coets, o sea, estàvem molt locos, en plan de que feien mascletats Tot el rato i tiraven tot. coets, però... Pesat. I jo, ara que m'he fet major, enguany jo vaig anar a la despertar de Sant Miquel i estava jo i o sea, es tiraven des gana, era com... Ja, s'ha fet major. Real. No, jo vaig anar a la despertar de Quintos en el camió de Montijo Guerra i vaig ser a gust. Jo no vaig ser qui va rebentar un cotxe, però això no anem a parlar. No Això anem a un parlar piti. d'això. No vaig ser jo. I a mi, una de les coses que més fa que no tinga tantes ganes d'anar a falles com abans és tindre Twitter, perquè la gent està en pesar i també, clar, segons a qui segueixes, però jo segueix a unes quantes persones que estan en aquest mundillo, que són mig falleros i mig no, però són molt falleros i és molt, molt pesat. Però què passa? Que ho som nosaltres igual, en lo nostre. En agres. O quan són festes d'alcohol, Jo ho és tot respecte. festes d'alcohol. Entonces jo ho respecte, poso a silenciar falles, la paraula, i així, pues estic més tranquil·let. Ja està. Bueno. Que tinc amics falleros en la universitat, entonces... Jo volia dir, també per a dir coses, perquè s'estan Però cagant fa- en les falles i tampoc... No, a mi m'encanten les falles. Jo, també. vaig dir- Jo me'l gaudiré moltíssim, però, clar, a nivell verbenes per la nit i tal, els puestos on la gent... va Orquestres. Molt Conjunts. important, conjunts. És el que més disfruto jo dels falles, que anaven conjunts cada cantó. Xarangues. Sí. I xarangues. I discomòbils no voleu. Però conjunts sí. Jo és des falles. Què, amor? molt... Què El dia... faràs? Me'n vaig a veure l'orquestra que va vindre així el dia del farolet, així a Agres. Un besito per I ell. tinc unes ganes de veure-lo. De pujar a l'escenari. No, això no faré. Bueno, si em conviden No, i no. se'n recorden de mi... Nunca si se'n digas recorden nunca. de mi, sí. Però és que aquí van a tindre... Ells tenen conjunt cada dia en falles. Molts. Entonces, estaran més cansats que Però així. que anava a dir-ho d'ell. Va, tu, Res, que jo l'any passat me'l vaig passar superbé en una falla amb un amic. O sea, a lo millor és perquè també em faig major, però en puestos més reduïts i, o sea, els puestos on més es centrifica i més es massifica la festa, l'any passat va passar de tot roïn. Així que vam decidir anar a la falla d'un amic i ahí vam estar de categoria. Les falles xicotetes en carreres per ahí per Una València són una gràcia, o sea, un encanto. Molt bé, I que guai. volia obrir el debat, Oh, així Debate. anem a matar-se. Dona igual que siga falles o moros cristians, al final aquestes festes que estan tan massificades per tot el territori, què penseu? Que són millors o al final serà diferent, no? Però què són millors? En les ciutats més on és clàssic, rotllo moros i cristians en Alcoi o en pobles d'alrededor, rotllo Cocentaina, Benimarfull... jo crec que és que Maus i Cristians, no ho pensa mai això jo. tal qual, vaig a dir tal qual, Alcoi és lo millor. És que a nosaltres lo que ens passa és que, per més que anem al Alcoi, no anem a llevar-se de festa, no, Alcoi de festes. No ens llevem l'esperit popular que tenim i mos la suda tot. No som, anem per ahí fent el gamba, el hiqui, l'imbècil. I anem per ahí cantant, mos la pela tot, és que mos la pela. Vaig agarrar què era? Un algo asquerós que anava per terra i ho vaig gastar per fer beatbox. Sí, i van fer un concert de Nadaletes en mitad del Don Vito, increïble. Però això ja parlarem, perquè quan vingui el coi i s'acaben festes del coi, ja parlarem de les festes del coi d'enguany, que encara no han vingut. Imprescindible. Però això, què dic? Que per exemple, el coi és increïble, però
si comparem les altres festes de moros i cristians que fem, com Muro i Benimarfull, a mi m'agrada més Benimarfull. Però perquè Benimarfull som la banda del poble, he de dir. Claro. Disfrutem més perquè som la banda del poble. Entonces, no és que ho disfrutem més perquè siguem moros i cristians, perquè són condicions diferents. Jo pense que són condicions diferents. És que nosaltres, als ser músics, estem molt condicionats per això, per conforme mostrar on anem, per la importància que tenim, el bé que passem, això ens influeix. I falles jo crec que és igual com les filades. Les filades, cada una filada és, home, amb més falles més grans i més xicotetes i en filades no es nota tant de diferència. Depèn. En les ciutats, en Alcoi no es nota tant la diferència entre filades. També, encara que moros i cristians siga el mateix, pues cada poble té la seva tradició. I la seva manera. Això sí, la millor fila està sin agres. Sí. Quina I és? és la filassa. La fila dels cavallers Dels bufats. cavallers bufats, que és l'única. que hi ha més filades. A part de la fila dels pastorets, però no és una fila de moros i I la cristians. filassa és antes de Què és la filassa? És que la filassa vosaltres vos pilla jovens. Ara anem a parlar d'un tema Importantíssim. Això sí també que en és este importantíssim. podcast. I no Què totes les és? altres coses que diem que són importantíssimes. La piscina d'Agres. La piscina. El nostre pisciner oficial. Quantes- Anem a aplaudir. Quants les portes sent? Enguany, Piscinero. bueno, anuncio oficial. També eres piscinero de Enguany serà el meu últim any, el meu 5è any fent de socorrista. Sí, és de veres. Xiquets i xiquetes del poble, feus el cursillo, algo que fa falta, un relevo. Tu no. Aitana, que faig el Jo cursillo, no val que pa- siga piscinera. Bueno, després de 5 anys... Què cobres per si m'apeteix? Contenido explícito. Uns... Per tot l'estiu. Depèn de l'any, Per tot l'estiu. per tot l'estiu. És un mes i algo. Ai, pues vaig apuntar-me jo al cursillo. A mi és que és molta responsabilitat i moltes hores que no... És moltes hores d'estar parat. Però tens alguna anècdota graciosa? Tinc moltes. Jo en la meva vida he fet un rescat en l'aigua, Sabes una, no? uno, en la piscina d'Agres, i va ser a un gos vellet, que va anar a beure aigua i es va caure. Bravo! És que si és això jo també em faig socorrista. No. No. En cap pitjor, crec que a mi em costaria més rescatar a un gos que a una Pesava, O sea, no, va tindre que treure tu? entre tots. Estava Antonio per ahí nadant guiant el gos, després entre l'altre socorrista i jo el vam treure, va ser... persona. No, senyor. Però bueno, és com anècdota graciosa quan Sabes pregunta, lo que és alguna volta t'has tingut que clavar a l'aigua? Jo, a per un gos. No sé, no. Que al final I a també treure tenim algun que cagalló treure-ho. també haureu fet alguna d'això. O Dins no de l'aigua. estàs- Sí, jo m'he trobat cagallós no ho sé, però ratolins, granotes... La piscina d'Agres és el centre social en estiu. Venen tot el... O sea, hasta animalets. Animals. Persones i animals. Persones i animals. Animals humans i animals... Tot el no món té humans. lloc en la piscina d'Agres. És la casa del senyor. Com la casa. Si paga. Anècdotes d'eixes de pagar en tens? De pagar, de Gent gent que que... rateja. Jo, pot ser que... Sí, alguna persona m'ha vingut i tal, és que sols vinc de vesprada, tal... Però tampoc res greu. O a lo millor algun xiquet en el bono de... te he pillado. Pa fuera. T'he pillado. Però sí, o sea, al final pues te vas pegant voltetes, xerres amb la gent... Baixa ta mare, Baixa ma baixa mare, jo. baixes tu, ma mare em porta sempre cosetes, aigua, algo de menjar... Després, com conec a tot el món, és que parlen tot el món. Al final estic molt a gust i molt content. El que passa és que al final escurro d'estiu, ja porto 5 anys, l'any que ve espero poder treballar de lo que he estudiat en algun contracte d'estiu proper d'ací i per això és la raó principal per la que em deixa. A lo millor no trobe res i dic a la piscina altra volta, saps? No és definitiu, però sí que mentalment vull tancar este cicle i res. Però bueno, piscinero d'Agres és sempre. I si no, de piscinero d'Agres a infermer d'Agres. Sí. Això sí que podria ser. Sí, que em donaran un papelet amb llicència per matar l'any que ve i seré el vostre infermer. Ara anem a introduir ja la secció d'Aitana, que ja és hora. Vale, que entre Aitana. Plas, méteme el micro, Dios. Hola, chiquis. Buenas. Ole. Què mos dus? Pues mira, avui, primer que res, volia ensenyar-vos l'objecte.
que porte jo, que és el Explica-ho bé. detall de la meva comunió, que és vermut, que vam donar això als homes i pues això. Molt important. Els homes. Detall, Tal. Bueno, sí. Això, i volia ensenyar-lo. Que és Pues el lo meu he costat detallet. de Que mi. per... Ei, tenia un paperet. Sí, estava en el cul teu, que t'ha caigut. No passa res. Què posa? Gràcies per compartir amb mi Ai, este està dia bé. tan especial. Ho has escrit tu? Sí. Que mona. Com a influència. I com heu estat parlant, antes de començar la meva secció volia dir que en falles de les xarangues, que ho dic, que nosaltres som músics i sabem que és una gran responsabilitat ser músic en festes, perquè, claro, és molta responsabilitat, és eixir, perquè la gent veu, passen coses. Sí que és veritat que molta gent, quan ix, no té en compte la faena que fan els músics i la responsabilitat que té, perquè tens que animar la festa, però també anar en cuidado en que no passen coses. Entonces, per favor, aneu en cuidado, perquè hi ha moltes voltes que passen cositas en les xarangues, pues això, que aneu en cuidado. I que No si us el drogueu, important. I que si el fester l'únic que ha de fer és caminar i té perea d'això, doncs imagina't el músic que a part de caminar Té que tocar. I respirar, mentre toca. Respirar és importantíssim, eh? Pues això, bueno, sols volia dir això. Com va dir Sharon en el Benidorm Fest, és molt respirar. És molt important respirar. És molt respirar important. Vale, pues bueno, la secció meua, bueno, fer-ho com sempre, i les cançons, pues bueno, no vaig a dir-vos-les, perquè si no les sabreu, però vaig a posar-les. Jo poso un segon de la cançó i teniu que endevinar. Vale. Vale? Viene, obras. Sí? Sí. El himne de la Comunitat Valenciana. Bueno, vale, pero por lo menos tengo el nombre. Ta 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 el Jo no sé... el himne regional. El fallero. No, Es diu el fallero? Com es diu? Es diu el fallero. Ah, però no és l'himne de la Comunitat Valenciana. No, És l'himne dels falles. Sí, l'himne dels falles. Jo no sé com es diu, i soc de El València. fallero, és el fallero. És el fallero. Bueno, esta era, pues, començar la secció. Vale, ara una altra. Vale, va. Ta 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 José Luis Valero, no. No, Amparito Roca. Sí, Amparito Amparito Roca, Roca. jo dic que és... Sí, Este un no. poco lenta. I esta és que m'ha recordat a ell perquè en el Sainet, I el sa timbre, mare- ah, no. era A Amparito. banda... I la sa mare I diu quan tocava Amparito. ell sonava Amparito Roca en el Sainet. En el- Entonces jo dic, És que el Sainet tenia la temàtica una temàtica molt festera i aleshores quan tocàvem el timbre sonava una música festera. A mi em flipava molt, bueno, és que si no ens liem, em flipava molt el backstage que quan sonava la música dels timbres es posaven a ballar darrere. Ja. vale, ara l'altra... No se sent. El caloret, el caloret. Que fallera, ven! Vos anime a que deixeu el fred del El caloret verano, faller, el el I fred pots de que- l'hivern, tots junts, ja estem. Caloret. Pues això. I pues, em feia il·lusió posar el caloret, que jo me'n recordo que de menuda se me la Però és cantava. que en la primera... Si jo així fa no res. Amor, Sí, fa no res. Rita Quants anys fa que, Estarolito. quants anys fa que 2015, s'ha mort Rita guapo. Barberà? El Posa 2016 va morir a finals, crec. Pues 2015 era la cançó. I Fa jo vuit quants anys anys. tenia? pues, 8. Quan era menuda, ben menuda. molt menuda. Hola, hola, hola. Jo me'n recordo que És que això és tan intergeneracional, este podcast. Jo me'n recordo que fa temps, però no tant. Sí, 2016. Vamos. No, 2015, perquè en 2016 doble Jo servilleta estava, de jo estava recessió. en primer de carrera, no, de batxiller. Pues vaig dir jo. En primària. Vale, bueno. I, En infantil. s'ha apagat. Vale. Ah, És el 5 de la matina, que m'has mullats. Molt bé. Molt bé. Sí. Que actius, és que no deixem ni que soni. Camals mullats. Bueno, cames muy altas. De la goza sorda, la perra que no escucha. Sí. Para I quien no lo això, entienda. ja està. Molt bé. Bé, Un aplaudiment per Pues vosaltres. bueno, deixaré que vos la Però tu xerrada. has comprès que ràpids som? Sou molt Som- ràpids és que i són molt cançons, efectius. temazos. Mos hauràs molt de posar listos. cançons Són temazos. d'altres països o coses rares, Sí. perquè si no, en un moment ho endevinem. Vale, va. Son uns listos. Molt bé, gràcies. Ana, un Ale, aplaudiment per tu. adeu. Ale, Que tenemos aquí siempre en nuestro corazón. presente. Ara us posarem un poc de sots, broma... O sí. Ara passem a la secció final, Ja com pots sempre, despedir. que és igual, la mateixa que sempre. Molt bé. Aleshores, primera part. Primera part, què? Digues tu.
Vale? Tu ho saps? A mi em van dir que portara un objecte. No, vale, primer los de Sí. Sí. I, clar, jo estava en un tinyent i no tenia tanta cosa. Però, bueno, clar, i com Monso va fer tan profund, em vaig ratllar i tot de què porte. Però, bueno, És que lo que vaig Montse a és molt fer... profunda. Sí. Però no passa res. Jo, pues mira, he portat esta medalla que posa Diputació d'Alicante La tipo de los pueblos. per a tornar a iniciar ressaca emocional dels quintos d'enguany. Per què? Què va passar en això? Esta medalla, jo Tu la no la vas portava als veure? quintos, No. la vaig treure de Casa Picayo, que era el Entonces sí. que ahí tot el món anava a O sea, cagar, entonces no sé sí. per què. Jo, No sé tu, per què. tu, Álvaro... No, va entrar molta gent a cagar. És que si te posen la casa, tu estàs al costat De la discomòbil. I me'n vaig trobar esta medalla i la vaig portar pues, totes les festes i se la donava a la gent i tal, i després tornava a Com mi. jo la banda, pues... Aixina que, clar, com això té que quedar així, pues la deixem ahí. Molt bé. I no vull que El encara... premi a què? El premi a què era? A què vols que sí? Clar, la medalla pues, representa la Diputació dels Pobles, lo bé que se'l van passar, La fiesta de la leche. reivindicar els països d'Alacant, Els països de la els carn. països d'Alacant, reivindicar a Tabarca i que Agre és el millor poble del món, la millor genteta de tot Alacant i en quinto se van passar molt bé, ja està. I lo que queda. I Francesc excursions de la Cuba. sí, Artur, jo sóc l'autèntic Artur. He portat un regalet caram. perquè es quede així o ahí. També un obligado, altre? sempre. No vols cabrar? No, això és l'objecte, Pensem- i això és un regalet per a vosaltres. Vale, va. I és un pulpito, Oh, que pot estar content o trist. Moltres. Agre o dolç? Agre o dolç. Uau. Lo deixem en dolç. Vale, va. De moment, dolç. Moltes només agre. Que bonic, moltes gràcies. Un aplaudiment més. Li pega més, el dolç. Primer de tot, un acudit. Un acudit. Contar-nos. Soc horrible per això, però vaig a contar-lo. Intentau. Ho intente. És un xic que li diu al seu amic. Tal, m'han tirat del grup de WhatsApp de paracaidisme. Es veu que les caia mal. És horrible. boníssim. Però fa risa. Però molt graciós al mateix temps. Vale. Las preguntas. Vale, la ronda ràpida. Les preguntes són- Primer de tot, àudio o sticker de WhatsApp preferit? Que amb l'sticker Àudio que o em quede Vale. és un sticker de Jake el perro, Jake el gos, de Hora d'Aventures, que està així en un llitet, que és d'un vídeo que, quan esteu de ressaca, busqueu que es diu Estoy malito en castellano. I ese vídeo representa molt La quan ressaca. t'alces un dia després d'una nit de maldats i hedonisme. Representa això. Jo és un vídeo que recomane. Molt bé. I després te l'adjunte i el poses ahí, El posem o ahí. ahí, o No, ahí. Ah, sí. ahí. No sé, en tanta cosa no som Anna de Cabre, però vale. Després, famós que el Camal. Tu vas a clavarte en camisa d'11 bares, segur. Pues sí. En relació a les falles i en València, i parlant tant de València, una persona que conviu en València tots els valencians, que és una persona horrible, jo suposo que ara estarà en el censo de Madrid, A veuràs. perquè estarà, com es diu, en el padró, estarà empadronat en Madrid, que es diu Toni Cantó. Vale, entonces no és camisa Que d'11 mono, bares. pobre. Ni 10. Que mono, de què? No m'he la cançó del camaleón, però no l'enteneu? I ser home, Molt bé. per diverses raons. Que tots Cada sabem, un i si que no se sabeu, l'imagine. ja... Paraula preferida. Vaig a dir dos. Una molt simple, que és Bacora, També. i l'altra és Aixopluc, que com és... el que significa és refugi quan plou, el refugi on te refugies de la pluja, que pots donar un sentit més intensito, si t'apetís. Claro. I si tingués que seguir a una persona soles en Instagram, a qui seguiries? Pues jo no sóc molt de xarxes socials... Bueno, sí que... A veure, jo sóc molt O de en Twitter, si seguir... vas O Twitter, tal... És una persona. Podria Sí. dir moltes coses, però ahir vas veure un tros d'entrevista del Patica, que és el que menja coses. Què? És un home que menja, que es grava menjant. Sí, un que poco pan. està cremant, Sí, el no? que es crema. I vaig veure una entrevista prou legal i normalment tota esta gent que té certa influència i tal, solen ser gent un poc... que tenen coses que no? Insoportables. I este xic vas veure un trosset d'entrevista i la veritat que un tio prou legal i prou humil, si voleu ho busqueu, menja. si no, no, i menja. I ja està.
Y finalmente para acabar el podcast este... ¡Merda! Va, No. No. Me encanta fer este programa. t'imagines? Que el tio- Finalment, Va. recomanació musical. Vale. La Fumi, no? La Fúmiga. No. M'ha costat molt llegir la cançó. Bueno, sí, m'ha costat. He estat tota la setmana pensant i volia relacionar-lo en el tema falles i dir a lo millor señor pirotècnic de la gossa, però serà un grup que m'agrada molt i en relació també amb el que vau parlar de la música en altres llengües i tal, un grup que m'agrada molt d'Euskal Herria, que és Hunza o Disa. Jo recomano la cançó, és que com està en euskera no sé, no me'n recorde mai, que es diu Olatu Bat, que és una cançó a guitarra acústica, molt bonica, guai. que vos recomano ara després, que també si voleu entendre la lletra, que poseu la traducció, perquè Google. Ja, Google. buscaré per Google. He dit això. Bueno, pues no sabíem quina cançó cantar, però bueno, cantarem una arreu. No, i ens despedim hasta la pròxima setmana i adeu. I gràcies a vosaltres Gràcies per mirar-nos veure'ns i a Arturo i per Arturo per vindre. vindre. a vosaltres, Un altre Reis. aplaudiment, va. Ale, adeu. serà per aplaudir. Vale, ara comença tu. El caloret, el caloret, el caloret, el caloret fa ayer. Vos anime a que deixeu el fred del verano, el fred de l'hivern. Tots junts, ja estem tots junts en falles. Ja estem en falles!